Hola a tots i a totes, com esteu? Espero que molt bé. Avui parlarem de parelles en conflicte. Sí, entre les conjuncions també hi ha dubtes i problemes. A vegades s'assemblen tant que les confonem. La primera parella està formada per si no, tot junt i si no, separat. Si no, tot junt i amb accent tancat a la O, és adversativa i significa oposició. Exemple, la porta d'eixida no és aquella, sinó aquesta. Si no separat està format per condicional sí més l'adverbi de negació no. Exemple, si no vens em posaré trist. Una altra parella. Mentre significa durant el temps que. Exemple, mentre parlava es curava els plats. I mentre que és adversativa i significa oposició. Per exemple, ella és molt treballadora, mentre que tu eres un gandul. Ara un trio. Per què separat, per què junt i per a què. Per què separat significa per quina raó, pel qual o per la qual. Exemple, per què et queixes tant? Per què junt significa causa, final o no. En el cas de la causa tenim un exemple com em queixe perquè tinc massa faena. Un exemple de final, he escrit la carta perquè ens donen una solució. I quan utilitzem per què com a nom, un exemple és no entenc el per què de tant de rebombori. Per a què s'utilitza en oracions interrogatives. Exemple, per a què serveix esta màquina? Ara es plantegen uns quants dilemes. Què utilitzem, este o aquest? Les dues formes són normatives i es poden usar indistintament. A pesar d'això, hi ha uns quants elements que hem de tindre en compte. La Generalitat usa sistemàticament este i les universitats valencianes aquest. En els diàlegs i les converses convé utilitzar la forma este si usem el model valencià. I per als textos escrits podem usar tant este com aquest, però aquest és tradicionalment el més habitual. Què usem, eixe o aqueix? En valencià la proximitat a l'interlocutor es marca amb la forma eixe. Què utilitzem, ací o aquí? La forma estàndard valenciana que cal usar per a indicar proximitat al parlant és ací. Què utilitzem, ahí o aquí? Actualment, en el model valencià convé usar ahí. I en el cas de este any o enguany, els demostratius poden acompanyar períodes de temps pròxims, siguen passats, presents o futurs. Exemples, este hivern ha nevat molt, o esta primavera aprovaré les oposicions. Enguany equival a l'expressió este o aquest any. Ara bé, en un context formal cal utilitzar enguany perquè és més genuïna. Ara parlem d'interferències i calcs. Recentment s'han acceptat també amb valor causal degut i donat. Els participis degut i donat i d'altres com atès o vist s'han lexicalitzat i formen construccions causals. Degut, que pot seleccionar un complement encapçalat per a i concordar en gènere i nombre amb el subjecte, com per exemple, la seva enemistat és deguda a uns deutes de joc, ha donat lloc a l'expressió causal degut a seguit d'un sintagma nominal o una oració finita precedida per el fet. Exemples, no ve degut al mal temps o degut al fet que ara mateix no hi ha prou personal, hem hagut de deixar de servir les comandes menys urgents. L'expressió degut a es pot substituir per construccions alternatives com a causa de, gràcies a, per culpa de o per raó de, com per exemple, a causa de problemes tècnics se suspèn la videoconferència. Si degut a va seguit de la conjunció que, aleshores cal utilitzar altres conjuncions o expressions causals
com ara atès que, com que, etc. Exemples, com que les condicions atmosfèriques són desfavorables, se suspenen les activitats previstes o, per manca de quòrum suficient, no es podrà dur a terme la votació. Degut a com a participi del verb deure. En aquests casos, el participi concorda en gènere i nombre amb el nom o referent amb què es relaciona. Exemples. El seu ascens és degut a les influències de son pare en el consell de direcció. El fet que s'hagin retardat les obres és degut a factors acadèmics. O la vaga del personal deguda a problemes contractuals es desconvoca. Donat forma una construcció causal seguit d'un sintagma nominal o una oració finita. Exemples. Donat que tothom hi està a favor, s'aprova la moció. I donat com a participi del verb donar, com per exemple en l'oració, donada la força amb què baixava l'aigua, van preferir no travessar la riera. Doncs. Doncs té el sentit del pues castellà quan expressa conseqüència, per exemple l'oració, així doncs, ja t'has recuperat el refredat. O també pot expressar oposició. Ara sí que vols? Doncs ara ella no vol. Veurem ara l'ús de bé i malament. Bé i malament s'usen darrere del verb. Exemples, ho has fet bé o has fet malament. Ben i mal s'usen davant de participis, adverbis o adjectius. Exemples, està mal resolt o és ben diferent. Cal recordar que ben davant d'un adjectiu o adverbi és equivalent de molt. Exemple, vindrem ben ràpidament. Quan estem d'acord amb les mesures adoptades, diem que això està ben fet o que ho han fet bé. Quan detectem un error en un document, diem que està mal escrit o que ho han escrit malament. Quan tenim poc de temps, intentem fer les coses corrents. Corrents equival a ràpidament. I quan tenim un termini per a emplenar una instància, ens diuen que ho podem fer de tal dia a tal dia inclusivament. Inclusivament equival a inclusive en castellà. I fins ací el tutorial d'avui. Si teniu dubtes, podeu consultar la Gramàtica Zero. La Gramàtica Zero és un projecte concebut com a suport pràctic per a resoldre de manera ràpida i entenedora els problemes i dubtes més habituals en l'ús lingüístic, sobretot en la sintaxi, que és un dels aspectes més complexos i alhora menys visibles i menys coneguts de la gramàtica. Moltes gràcies.